Olipa. No queda ni una canyeta, tu. Si passaria aigua per així. Ni està asfalt allà darrere. Mal escalonaco. Si ja no queda baixada de les bases. Per la baixada de les impulsades. Anem allà. A veure com s'ha quedat. La reina hem posat el gas i anem a tirar per la cova de l'àguila, però m'han dit que està prou malament, que n'hi havia que fer peu i tot, i han tirat per el bosque perquè sí, ara s'hi pujaven. Una rodadeta. També prou destruït. Prou destruït. Hòstia puta, el reguero. No l'havia vist. Mare meva. Me veia volant. Cuidado. Esta cosa no está para pagar.